Bueno, Maria, ja estem aquí, unes vistes magnífiques per poder fer una mica de tast. Aquest ja l'hem acabat, ja he fet el bany maria que m'has dit abans. Això mateix. Vale. Ara ja només el tenim que etiquetar i ja està. Molt bé. Ja pot durar sense encetar un any i si l'encetes se té que conservar dins nevera. Vale. Molt bé. I no en dius bany maria per tu, no? No. Sempre s'ha dit així. Sí, sempre s'ha dit així. I aquí veig que has posat les 4 varietats que fas. Bueno, varietat en faig més, però ara, en aquest moment, he fet aquestes 4. Carabassa, meló i aubergínia, carabassa i meló, carabassa en canyella i carabassa. Aquestes ara són les 4 que tinc fetes. Quan hi ha peres, se fa confitura de pera i sempre se va fent altres... Quan hi ha un excedent de prunes, doncs se fa de pruna. Clar, és que la idea és això, és fer de l'excedent fer una conserva. De fet, ho etiquetes com a conserva de carabassa. La conserva és quan tens excedent. Això mateix, sí. Perfecte. I bé, no sé si no en fas molta quantitat, no? Perquè ho has de fer tot tu sola. Ho faig tota sola i no faig molta quantitat, perquè, com el que xerram, són excedents del producte que jo me sobra en el verger. I això vol dir que no se fa unes grans produccions. I mentre fas això, tens tota l'altra feinada del bestiar, dels vergers, d'això. Cada dia hi ha que anar als animals i cada dia hi ha a fer el resto de les altres coses i després si hi ha fires, si hi ha mercats. Sí, bueno, a les fires i als mercats t'hi vist sovint i vas tu mateixa, també. A les fires també hi ets tu. Sí. Intent fer un poquet de cada cosa. I tota aquesta tècnica té uns passos molt precisos amb el temps que ha d'estar cada cosa i com ho fas, i això com ho has après? No sé, jo havia après coses de la meva àvia, no sé tu si ho has anat practicant tu o ho has heretat d'algú altre. No, també ho he anat heredant de les meves àvies i dels meus... la resàvia meva, que ho aprofitava tot. Elles sempre feien i sempre ho aprofitaven tot. No és avui en dia, antes no tenien tant de neveres, no tenien tant de congeladors i sempre aprofitaven tot el menjar que tenien. De fet, n'hi ha alguna que a algú li pot semblar estrany, carbassa, meló i aubergínia. Sí, aquesta... I això suposo perquè coincideix en el temps que tens excedent de les 3 coses, no? Com que hi ha molta aubergínia, hi ha molt de meló i hi ha la carabassa, doncs... Doncs vinga, brillant idea i ho considerem junts. Sí. La carabassa, quan hi ha molta poma, doncs mesclaven la poma i la carabassa, i també feien una mescla de poma i carabassa, per no ser la poma tota sola. I després jo he anat incorporant coses que a la carabassa hi poso canyella, o la poma també n'hi poso, de canyella, també he anat jo... Això ja és coses que jo he anat afegint a poc a poc. Sí, a més estàs fent sempre i cada vegada veus una cosa que dius, mira, aquí potser això, si la talla més petita, com abans que m'has renyat, que no deixi això, que amargarà, doncs aquestes coses les vas aprenent. Sí, i les primeres conserves que jo vaig fer no van ser perfectes. Vull dir que amb el temps van ser aprenent més coses. I un dia pensaràs que l'has feta molt bé i te quedarà molt bé i aquell dia tampoc no pot ser, no surti la millora marmelada. L'important és que el producte que tu hi poses sigui bo i ja té un tassó molt gros que quedi bé. Però que se cogui més a poc, que se cogui més de veres, tot això li ajuda a que sigui més bona o no ho sigui tant. Molt bé. Taquem el tast, doncs? Fem el tast. Em recomanes que... Bueno, provarem aquesta. Aquesta carabassa, meló i aubergínia? Sí. Vinga, obrirem. Ui. Està ben fermada. Sí. Molt bé. Aquesta marmelada amb un pa de llavors com aquest, i si encara més tens un formatge semi, Un formatge semi, t'agrada? Un formatge semi aquí davall, doncs encara millor que millor. Generós, amb el tast? No n'hi poses una miqueta? No. Ja allò que ho fem ho tenim que fer bé. Bueno, t'espero tu. Sí. Quin color que té més maco. I l'aubergínia que era... Aubergínia rajada o...? Aquesta era aubergínia morada. Morada. Se pot fer amb aubergínia morada, ratxada o blanca. És igual?
Sí, la virgínia que agafem és igual. Bueno, pues, Salut. salut. M'agrada molt, M'agrada molt que no tingui l'excés de sucre. No. M'agrada molt això. El suficient per conservar? Sí, ara quantes teixines s'ha de conservar en nevera, No, clar, és que no té res a veure amb els industrials. Els industrials no sé què porten, que... Sí, bueno, és diferent, no té res a veure. És boníssima. Molt bé. M'ho he passat molt bé. Moltes I he après gràcies. moltíssim. Moltes T'ho gràcies. agraeixo moltíssim. Moltes gràcies per tornar a voler.